La Diputació de Castelló ha aprovat en una inversió de prop d'un milió d'euros l'adjudicació de la construcció de 5 noves estacions depuradores en municipis de menys de 1.000 habitants, en este cas Castillo de Villamalefa, Fuente la Reina, Fuentes d'Ayodar, Sarratella i Villanova de Viver, i la rehabilitació de l'estació depuradora d'Argilita. D'igual forma, fa ara un parell de setmanes vam aprovar de forma inicial les 50 obres embarcades en el Pla Provincial de Millora d'Eficiència Hídrica, que en un total de 1,8 milions d'euros ens permetrà acometre actuacions pensades per optimitzar l'eficiència en el consum d'aigua a mig i llarg plaç en la nostra província.